Balanguera? Com anam? Ai, jo per aquí, tot el dia fila que fila, que estic fins a s'entreforro de filar. Abans jo era una deessa grega. Me dedicava a filar el destí de ses persones. Quan me vaig retirar, dubtava entrenar a Benidorm a Mallorca. I me varen dir, és a Mallorca que hi ha bona coca. I vaig venir. La balanguera fila, fila, la balanguera filarà. La, la, la. Ja vi, la balanguera. De fet, aquest poema s'ha fet molt famós i ara són Ciment de Mallorca. Que no se diu cimen, se diu cimne. Quin capot! Ai! La, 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 la. Bé, i això és tot. I no deixeu de veure el meu reality show. Tu sí que balanguera! On vos ensenyaré a posar